Boni, Conxi, que bona persona. I què ha fet la gent del carrer? Anem a veure. No feu 5 pas per ahir. Vinga. Moltes gràcies. Menjar i no pagar. Sona bé, veritat? És el que es coneix com fer un simpa. Sin pagar. Sense pagar en valencià? Bé, és igual. El que volem saber en realitat. O fem els valencians? No. Sí. Nunca. Pensarlo sí, pero no. Sí. Sin querer. Ay, en la vida. Al revés, yo siempre pagué de mes. De barri, però bona gent. Nosaltres no fem 5 pas. Això va ser una cosa puntual. Habitualment no fem aquestes coses. O sea, se les fue la luz, no podían cobrar y dijimos, pues bueno. Una mica de jeta sona. Estàvem a un pub i uns xics se van posar al nostre costat, a la nostra taula, a donar-nos la turra tota l'estona i van dir, i si se n'anem i que paguen ells, i això van fer. Estando con los amigos pues lo hemos comentado tal, mira que está despistado, pero no. De la meva època que nos estilava el simpa. A l'hora de pagar, se n'anaven corrent. Está feo. S'ha tocat tornar i pagar als altres. El que consume, paga. Alguna volta vos han fet un simpa? Alguna vegada que atrás, sí. Sí, sobre todo por las mañanas. És més que res la ràbia que te dona de que se te'n va la gent així, com si te prenguera el pèl. Siento la parte de otra persona de, ¿y ahora qué va a decir mi jefe? ¿Qué va a pasar? ¿Cómo va a repercutir? Però clar, sempre n'hi ha gent en ganes de fer la punyeta i se'n van. Que a mí no me gustaría que me lo hicieran siendo dueño de un bar. Y sobre todo es una falta de honradez. Hombre, hay que apoyar a los pequeños negocios, ¿no? Una gran superfície igual, me dóna més igual. La gent que treballa té dret a cobrar. Si no pots anar, queda't en ta casa, bonica. Ja ho heu vist, algun que altre espavilat sí que hem trobat, però per favor, no sigueu així. Pagueu. Que te'n vas sense pagar, vine, cagui la mar. Hi ha que pagar!